aprofitant aquests dies de festa que venen, el CDR Garrotxa, l'ANC i Òmnium Garrotxa, hem fet aquest mocador solidari per poder-lo lluir durant aquests dies. I us demanem que el vingueu a comprar a la seu d'Òmnium Garrotxa, de partida ja, o si no, el dia 7 de setembre ens trobareu pels carrers del centre d'Olot. Val 2,5 €. Esperem la vostra col·laboració.